Bon Sant Jordi, un Sant Jordi diferent, fent una cosa que no ens esperàvem mai que faríem, no? Que és presentar un llibre de forma virtual en lloc d'aquest dia estar al carrer comprant roses, llibres, signant-los i anant de parada en parada, que és el que ens agrada fer aquest dia. Doncs bé, avui m'agradaria presentar-vos La força de la gent, que és un llibre que va sortir molt poc abans del confinament, el vam presentar al mes de febrer, i que recull amb fotografies tota la reacció de la sentència contra la sentència dels presos polítics, i que a més l'acompanyen textos de Núria Cadenes, de Roc Casagran, de Julià de Joder, de Joan Lluís Lluís, de Carme Martí, de Laura Pinyol, de Carla Rabassa i d'Estel Soler, i que és un llibre, doncs això, que repassa amb imatges i doncs, tot el que va passar durant aquella tardor, la batalla d'Urquinaona, els talls del Pertús, de la Jonquera. És un llibre que s'assembla molt a nivell de format a Dies que duraran anys, i que si us va agradar aquest llibre, aquest l'heu de comprar, l'heu de regalar i l'heu de tenir, perquè és un llibre d'aquells que està fet precisament perquè no ens oblidem del que va passar, no? I del que explica, que és precisament que la força de la gent és capaç de fer coses que trobem impossibles i inconcebibles, no? Per tant, això, aquí teniu el meu llibre, i espero que tingueu un bon Sant Jordi. Cuideu-vos.